visc a Lleida, he estudiat a Lleida, la meva família, el meu marit és de Lleida i espero estar molts anys a Lleida. I què hi ha millor per una lleidatana que representar i, si escau, ajudar a les persones de la seva ciutat, les persones que viuen a la seva ciutat. Estic molt contenta. Diuen que la política municipal és la més propera al ciutadà sempre, no? Sí, és que ha de ser així. Vull dir, nosaltres des de l'Ajuntament tenim aquesta possibilitat, no?, d'estar sempre a Lleida, parlar amb la gent, que la gent te conegui, i jo crec que la política s'ha de fer amb el que volen els ciutadans. Això és bàsic. Aquesta comunicació entre el polític i el ciutadà crec que és la clau de l'èxit de qualsevol política. Bueno, suposo que encantada de que per unanimitat es nomenés com a candidat del Partit Popular a l'Ajuntament, no? Sí, i a més, des d'aquí vull aprofitar per donar les gràcies a la confiança que ha depositat el partit en mi. I ara ja anem, doncs, cara als objectius, no? És a dir, a veure, tenim per davant un repte important i també l'objectiu. Quin objectiu s'ha fixat Imma Manso per a... Jo, de moment, treballar a la campanya tot el possible, no? Però, a més, crec que tindrem bons resultats, perquè estem en un escenari molt propici per al Partit Popular. En primer lloc, perquè la gent està molt decebuda. La gent s'està adonant que les polítiques socialistes no donen resultats. No han donat resultats a Europa, no han donat resultat a Espanya, i això ho té tot molt clar, a la Generalitat tampoc, i ara a Lleida no tindria que ser una excepció, tampoc tindria que donar bons resultats. Això per un costat, per un altre costat la gent vol canvi. Això es palpa, no? Això ho palpes pel carrer quan parles amb la gent, i després la gent sap que el Partit Popular és la resposta a aquest canvi, perquè nosaltres ja ho vam fer una vegada. A l'època de Felipe González va haver una crisi molt forta i el Partit Popular va sortir, va fer que tots els espanyols sortissin de la crisi. És a dir, hi ha una confiança. Això a nivell global. I després, a nivell de partit, estem tots molt il·lusionats, som un gran grup i treballem molt i treballarem molt per aconseguir la confiança dels ciutadans. Tot això té que portar bons resultats, per la força. El fet de que, per exemple, les darreres autonòmiques el resultat del PP fos molt positiu, el fet que a nivell, doncs, ara mateix, a nivell d'estat, es parla de que el PP està per més de 10 punts per sobre del Partit Socialista. Això pot tenir una incidència també, per exemple, a les municipals? Creieu vosaltres que el PP Lleida pot fer un resultat molt bo? Sí, per això, per tot el que he dit, no? Per aquesta situació que la gent vol canvi i sap que les polítiques econòmiques, quan en període de crisi, les polítiques econòmiques d'esquerra no funcionen, perquè les polítiques econòmiques de l'esquerra són sempre apujar els impostos. I apujar els impostos en temps de crisi no és bo, perquè en temps de crisi els diners han d'estar a les butxaques dels ciutadans, no de l'Estat, perquè són els ciutadans els que tenen que crear riquesa. Vostè en la presentació va dir públicament com a candidata lamentant que l'actual equip de govern de la Paeria està mancat de transparència. I per això vostè, en aquest cas, es postula per fer una campanya de proximitat que li permeti saber quines són les preocupacions reals dels ciutadans i esdevenir la seva veu. Sí, és que realment... A mi me faria molta il·lusió que quan jo fessi alguna obra o quan jo prenés alguna mesura, que la gent no solament digués això que bonic, que bé ha sortit, no, sinó que la gent digués ostres, això és el que jo volia. Això ho han fet expressament per a mi. És a dir, que la gent, amb els meus fets, se senti representada. Per a mi, això seria el més important. Imma Manso, què creu que necessita Lleida? A veure. Lleida necessita un canvi. Lleida necessita un canvi de prioritats, en primer lloc. Perquè jo no negaré que s'han fet coses bones, perquè seria absurd negar-ho que en tants anys de govern no s'haguessin fet coses bones. Però jo crec que les prioritats del nostre govern socialista a la Paeria no coincideixen amb les prioritats de la gent. La gent vol més el dia a dia i crec que en això és en el que s'ha fallat principalment. L'altre dia sentia que el senyor Àngel Ros deia que ara s'havien acabat les grans obres i que ara es dedicaria més a la formació, etc., és a dir, a les persones. Ja em sembla bé aquest canvi, però ha deixat molt clares quines han sigut fins ara les prioritats del senyor Ros.
primer les grans obres, és a dir, primer el ciment i després el coneixement. Jo crec que això és molt erroni, que les polítiques han de ser pel dia a dia. A mi l'experiència en la meva vida m'ha ensenyat que la felicitat està en les petites coses. Les petites coses són, per exemple, que una persona no tingui que agafar el cotxe per moure's per Lleida, que no tingui que aparcar, que pugui agafar un transport públic de qualitat. Les petites coses són que la gent pugui caminar sense por perquè hi hagi inseguretat ciutadana. Les petites coses són que la gent tingui una llar en condicions. I jo treballaré per aquestes petites coses. I si sobren diners, cosa que dubto, llavors potser emprendrem un altre tipus d'obres i mesures. De tota manera, encara hi ha obres importants per fer com les grans obres s'han fet, però en queda moltes, no? El Pla de l'Estació, el Centre Comercial Viària... Bueno, això, el senyor Ros, Àngel Ros, el que ha fet és les grandes obres. Per què? Perquè eren grandes obres en les quals tenia diners, i fer obres amb diners és fàcil. Aquests diners venien de la venda de terrenys en moltes circumstàncies, moltes ocasions, però un altre tipus d'obres, com els que acaba de dir, del Parc de l'Estació i tot això, requerien una tasca més de diàleg. I jo crec que aquesta tasca de diàleg és la que ha faltat. És a dir, les coses fàcils s'han fet, però les coses de més coordinació i més diàleg encara queden per completar. Parlant de grans obres, vostè ha denunciat que hi ha descontrol per part de l'equip de govern. Sí, és que si el control és important, en temps de crisi, el control és bàsic, perquè la falta de control és letal. En aquest cas crec que s'han fet desviacions pressupostàries molt importants. Per exemple, en el Parc de Gardeny va haver una desviació de 264.000 euros i després el pont de Príncep de Viana, no? Que també va haver una altra desviació d'1,4 milions d'euros per canvi de projecte i, a més, per intentar encabir l'estació d'autobusos també va haver una altra desviació pressupostària. Se va augmentar el pressupost en 1,7 milions d'euros. Això és 3,1 milions d'euros. És a dir, són molts diners. I a mi el que m'estranya és que això passi per sistema, no? Jo crec que quan se fa un pressupost, quan tots els que ens estan escoltant fan un pressupost, normalment se tanca. Se tanca i després, si hi ha algun tipus de desviació, s'ha d'estudiar a veure si aquesta desviació és assumible. Aquí s'ha tirat per l'ample. Lleida és una ciutat cara? Paguem uns impostos molt elevats? Paguem moltíssims impostos, moltíssims. L'IBI són la ciutat més cara, la ciutat important, clar, més cara d'Espanya. La més cara, que això se diu ràpidament, però costa molt ser la més cara, de 52 o 54 que caldria esbrinar per quin motiu estem així, no? Bueno, perquè hi ha un deute molt gran de 130 milions d'euros i d'alguna manera es tenen que pagar. I després, perquè les polítiques socialistes es basen sempre en la pujada d'impostos, sempre. I clar, ells el que tenen, en lloc de reduir la despesa, el que fan és augmentar-nos els impostos. Aquest any es pensa recaptar 2 milions d'euros més amb l'impost de l'IBI. 2 milions d'euros són molts milions, I per dissimular-ho, el que han fet és que en lloc de 3 rebuts es pagaran 4. O sigui que la gent tingui en compte que si els rebuts són més baixos, que estalviïn perquè després les vindrà el quart, no? I potser això no se ho esperen. I després amb l'impost, per exemple, de circulació, també són la tercera més cara, de 52. És a dir, que nosaltres som els campions en impostos, però per tot arreu, I jo crec que els ciutadans de Lleida no s'ho mereixen, això. L'Ajuntament de Lleida, segons vostès, és un dels ajuntaments també més endeutats de l'Estat? Sí. És un dels més endeutats, el 9è de l'Estat, amb un deute de 130 milions d'euros. Això toquen a quasi 1.000 euros per habitant. Jo també crec que això tampoc és just. I el problema del deute és gran, no? Però encara és més gran quan aquest deute és perquè s'han malbaratat molt dels diners. És a dir, que no s'ha tingut un control estricte. És que jo crec que el control és bàsic. I jo basaré tota la meva campanya en denunciar aquest fet, no? I després, si algun dia tinc responsabilitats dins de l'Ajuntament, que espero tenir-les, jo ficaré tot el meu empeny en aquest control.
Bueno, i quines obres considera que s'haurien de tirar endavant a la propera legislatura? Encara que dius que ara de grans obres no se'n pot fer. Grans obres, poques. No donen. No, però hi ha petites obres, coses que facin la qualitat de vida dels ciutadans del dia a dia millor, obres que la gent per una cosa sentimental vulgui, és a dir, que no siguin grans obres. En primer lloc, el que s'ha de fer és mantindre les que hi ha, perquè no podem fer obres i després deixar-les. És a dir, mantindre, i això ja ens costarà diners, mantindre tot el que s'ha fet. I després jo noto palpos, sensibilitats, per exemple, als Camps Elisis. Hi ha un gran col·lectiu que vol que el Palau de Vidre s'ensorri, perquè veuen que està en molt mal estat, cosa que jo estic d'acord. I allà hi ha moltes propostes, sempre que la proposta, per lo que jo he parlat amb la gent que té més persones que estan d'acord, és en fer un estanc. Tornar a fer recuperar l'estanc que hi havia. Sí, recuperar l'estanc. No dic que ho farem, això, dic que sembla ser que és el que més quantitat de ciutadans volen per lo que jo he vist, no? Però jo continuaré preguntant i faré el que es vulgui. Allí també hi ha una piscina, la piscina dels Camps Elisis, que també s'ha deixat perdre per una falta de manteniment, i això també és un problema perquè aquesta piscina també donava serveis a tota l'àrea de la Bordeta, de Cap Pont, inclús el centre històric. Això també es tindria que arreglar. Després hi ha algunes places com Pau Casals o la plaça Espanya. És a dir, tenim, però no són grans obres, no? Després està el tema de l'estació d'autobusos, que també ens tindríem que ficar. Però jo no prometo res de tot això. Jo el que dic és que les coses se faran segons les prioritats, però no vull prometre coses que després no podré complir, perquè no vull que passi com les ha passat a la Generalitat, que quan han arribat s'han trobat que no havia diners ni per pagar els funcionaris. És a dir, jo no puc prometre coses si no sé amb el que compto. I en aquest moment no sé amb el que compto a l'Ajuntament de Lleida. I vostè en quants regidors compta? A mi, a nosaltres ens agradaria augmentar el nombre de regidors. Ara que és bons, esteu en 3? En 3. Nosaltres creiem que 5 regidors seria un bon resultat. Però nosaltres treballem pel ciutadà. Crec que en el seu moment el Petit Lluvià va tenir 5. Sí, ja vam tenir una vegada 5, o sigui que no és un objectiu inalcançable. Però ens tenim que ficar un número i vostè em pregunta un número i jo li dic que amb 5 estaríem molt contents. Ha començat ja a treballar? Sí, ja estic treballant. Està en precampanya, estic en precampanya. Però de moment vostè, clar, està ficada encara amb les classes també. Amb les classes hi ha l'agència tributària. Jo pel matí treballo a l'agència tributària i per la tarda... Ho farà, mare de 4 fills, mare de 10. Perquè jo crec moltíssim en el treball en equip. Crec moltíssim. A casa meva sempre hem treballat en equip. És a dir, el meu marit em recolza moltíssim, els meus fills... Sí, perquè a partir de 4 fills s'ha de treballar els dos. Els dos. Això és important, perquè jo crec que tindre una estabilitat a casa teva te fa que després no tinguis problemes als quals portis fora. És a dir, jo crec que per fer grans coses tens que tindre una pau interior i una estabilitat. I això a mi m'ajuda moltíssim. L'estabilitat comença efectivament ja des de casa. Des de casa. Perquè si tens problemes a casa, aquests problemes surten fora, no? I per això, per a mi és superimportant el recolzament de la meva família, que el tinc. Això me dona una tranquil·litat i una seguretat. I després, dintre del Partit Popular, també som un equip que estem molt cohesionats, tothom treballa amb moltíssima il·lusió i això fa que entre tots arribarem a tothom. Teniu l'equip ja format o encara no? En principi, el que seria càrrecs electes, no. Tenim simplement el primer, el segon i el tercer lloc, però ja hi ha moltes persones que no tindran càrrec electe, estan treballant. Segona de llista... Qui serà? Qui és? El segon. El segon? Sí, serà el Salvador Puig i la tercera la María José Ortejada. María José Ortejada, que ella, en aquest cas, ja... Sí, ella ja ha estat i és una persona que ja també la coneix la gent i que també està molt il·lusionada amb el nostre projecte. Bueno, a partir d'ara falten molt més, perquè, escolti'm, si han de tenir 5, doncs mira, a mi si em falta encara. Sí, per això el quart i el cinquè els estem buscant, i el sisè, fins i tot, estem intentant que siguin gent que treballi per Lleida i que s'ho prenguin a il·lusió, que per nosaltres és el més important. Doncs molt bé, Imma Manso, gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres aquí al programa La Ciutat de 12.ràdio. Moltes gràcies a vosaltres, encantada. Bon dia.